tinc moltes coses al cap i de vegades se m'embarbunen les unes amb les altres i em perdo i ja no sé què. Veieu? És un peix. Veieu la cua de la sirena? Però va pensar, si dic el veí, ara el bon Jesús se pensarà que és perdut. Fora, fora hem de fer. Se va repartir, i quan Eva va veure que el bon Jesús repartia, que volen ser més guerrides que no són. Això no ens demanàvem perdó del trastorn que havia causat ahir ell. Els reis d'Anglaterra els hi van permetre. I el comte i la comtessa de Tarragona van tornar a Tarragona. La gent no s'ho podia creure, estava tothom pel carrer, feliços i contents de joia, cridant «Visca els comtes de Tarragona! Visca, visca!» I allà van estar vivint un temps, però van tornar cap a Anglaterra. Tant és certa aquesta llegenda que si mai us acosteu a l'Ajuntament de Ripoll veureu que en el seu escut hi ha dibuixat un gall. Del poble de Ripoll. Home, tot l'alto 10 anys aquest any. Ell va dir, sí que ho sé, però no em crec que tu siguis una bruixa dolenta. Es van posar en posició defensiva. Va demanar els picapedrers de la comarca que fessin gàrgoles. Quants penseu que van trigar els picapedrers? Atxis! Què diu que farem? Diu que farem gàrgares. Gàrgares? Sí, que agafes l'aigua amb el llimona ben calenta, posa la boca per tot i no que va molt bé per refredar. No, atxis! Mira, vull que acabis de fer la coca i que me la donis, que la portaré al pare. Fins que va arribar l'hora del seu pare, però com que estava una mica cansat, esclar, havia de portar un llac de coca sobre els braços i va arribar a casa i va tornar a trobar la mare. Però el camí d'arribar a casa. Aquí on estem ara és el seu cau. Sabem que tardarà uns 30 minuts més o menys a arribar. Benvinguts a la pagada de misteri. El meu pobre fill, mort de mans. Pobre de mi. No he estat jo! El meu pobre fill, tancat per un crim que no comès. Jo l'estimava. Ell m'estimava. Què ha passat? Diu que l'han trobada. Fora d'aquí, fora. La llegenda de la Rossinyola. Que ha estat tremolat de la Rossinyola! Calla o et trenco la cara! Ha caigut! Ha caigut! L'hem vist caure des del banc d'allà darrere! I tot era no. Va caure i tot va quedar en silenci. Passava per allà i m'ha semblat que em cridava. El nostre pare està boig, no pot ser, ha fugit! Jo només volia pujar aquesta paret recta, sí, aquesta maleïda paret! La seva dona, a la paret, lamentant-se i mirant de tornar al món dels vius. Tu no diràs res a ningú, desgraciada, si amb aquestes mans que fa aquest que deia dos com jo, i l'ofega que l'he tirat al pou, què et penses que et puc fer amb tu? Passa, desgraciada, i resta amb la camisa que m'ha quedat ben bruta. No en té res de pobre. Anem, nena, anem. Àvia, què són psicofonies? Tu no li facis por a la teva germana, vinga cap a casa, home! Això ara tothom ho pot dir, oi que no? Pugem! Pugem al castell! Seguiu. No ha estat fàcil el que aquest poble nostre ha hagut de viure darrerament.
Era un monstre sanguinari. No en teniu prou en veure com m'he hagut d'amagar. Va fer passar molta gana al meu fill. A mi, jo que sóc la seva mare. Agafeu-me si voleu, digueu-me. I si creieu que sóc una bruixa, cremeu-me a mi també. La impunitat del franquisme no és cap llegenda. Que no piensen como nosotros. Podrem mirar-nos, respirar. Just aquí. O sigui, el millor que m'ha passat, no? A l'arribada. És aquesta la tornada. Ara vull que la Francisca. A la vida en general. I a què portes les llegendes aquí? Per contra, llavors diu el somni de les vespres del dia. A casa de la Gretel. Que et vaig becar. Ve-me allà. Llegenda! Fins i tot a les butxaques. Sí, mireu. Va ser canvi de gènere. En Miquel i jo la Marta, de Cacauet Teatre, i no sabem d'on ve. Ai, no sé pas on s'ha posat. I ja... Superric!